Gràcies. En primer lloc, dic que a mi em feia una certa peresa humana, com diuen els catalans continentals, venir el tema de el titulat d'empresari. El que passa és que ho va demanar el meu germà Matías i jo no li puc negar res i qui som. Intentaré fer una exposició que voldria l'interpretàssim com una opinió d'un ciutadà, o de l'EPRA d'un ciutadà, no una exposició dogmàtica ni d'un superexpert. No m'atreviré a contestar en Macià perquè ha introduït molts elements ideològics que fan falta de reflexió, no? Però sí, voldria entrar molt breument en el projecte de llei i l'exposició de motius que té, no? M'ha sorprès quan l'he llegit, perquè he de dir que d'entrada no havia llegit certs textos oficials, que l'exposició de motius és una exposició de motius bastant ben raonada, i on parla de certs fets com la preocupació per la renta que l'economia turística aporta a les illes, per la necessitat de la defensa del lloc de feina, per l'activitat que això representa. Reconeix que és un dels principals recursos en aquesta societat nostra. Reconeix que tenim un hàndicap, i és que en relació a països competidors, quan nosaltres hem de fer actuacions, les nostres actuacions són molt més cares que en els països competidors, que per moltes de qüestions, perquè tenen manco a millorar i perquè certs costos són inferiors, no els hi costa tant. Que la preocupació és com ho poden fer cara a futur per mantenir la qualitat del servei i la qualitat del medi ambiental. Això vol dir que, a més, invertir en infraestructures, estic invertit en temes mediambientals. Això és una part de l'exposició. Recorda que la Constitució dona atribucions pel tema de la promoció i ordenació, recorda que té capacitat jurídica per poder posar imposts, reconeix que el sistema de finançament actual és clarament insuficient i és imprescindible trobar fonts de finançament addicionals per dur a terme les polítiques que siguin necessàries. No? Parla d'un tema que ha estat polèmic, és el caràcter finalista d'aquest impost, que crea un fons per turisme sostenible a través d'una comissió. Per crear aquesta comissió s'impulsa turisme sostenible i que fixi objectius mitjançant un pla anual. I, a més, vigilarà que aquesta comissió s'aplicació dels fons amb aquesta finalitat. Jo aquí faig un entrecomillat i és una preocupació per saber quina serà la capacitat d'aquesta comissió perquè aquest seguiment sigui realment seriós i exigent. Un que llegeix això i que no és un gran expert li costa entendre quan parlem de les administracions públiques quin nombre de membres formaran aquestes administracions públiques de dins d'aquesta comissió, excepte que parla dels governs, parla dels consells insulars, parla d'una entitat representativa dels municipis, etcètera, etcètera, i després parla d'entitats econòmiques i socials. No? Les econòmiques, veurem quines seran, jo suposo que hi haurà CAEP, possiblement sigui la Federació de Hotelers, etcètera, etcètera, i quan parla de les socials tampoc no especifica i un entén que possiblement hi hagi sindicats. Aquí voldria fer un comentari que voldria que m'entenguessin amb tota la bona fe del món i amb cap punt ni mica de soberbia ni de despreci. Me preocupa que la composició d'aquests membres sigui el més capacitada possible i el més intel·ligent, perquè d'ell se desprendran moltes coses importants. I malauradament els nostres sindicats en aquest moment no passen pel millor moment en el nivell de participació de gent il·lusionada i altament qualificada. Jo suposo que, com a tot el que ens passa a la nostra societat, és una conseqüència d'aquest nivell que tenim d'egoisme i de consumisme que fa que molta de gent cada vegada es vagi retirant d'aquestes feines, que són feines, diguéssim, quasi de responsabilitat i solidaritat i no retribuïdes econòmicament. Dit això, on es diu, si aquesta comissió, que hi haurà aquests elements designats, realment tindrà elements que siguin creadors, dissenyadors, arquitectes, acordadors, experts, que puguin aportar iniciatives imaginatives i útils. Els objectius de compensar la societat balear per el cost mediambiental i millorar la competitivitat, damunt qui recau? Recau damunt persones físiques, que són la gent que vendrà aquí i es parla d'un element que mesurarà que seran les estàncies, i mitjançant els establiments turístics. Aquí és quan comença la cosa a presentar certes incògnites, no? La llei que té 20 articles i 4 capítols, el capítol primer parla de l'objecte, de crear un fons, estableix sistemes de recaptació en els establiments, en les vivendes, en les embarcacions de creuer,
ho qualifica com un import directe, el títol segon és fet imponible, menciona les excepcions, i aquí tenim un dels problemes que jo crec que durà més guerra i durà més discòrdia, que en Sansó ho ha apuntat lleugerament, que és el tema de lo que dèiem de vendes no arreglades. Si volen després en parlarem una mica, que és un tema tremendament conflictiu, perquè d'aquí ha sortit en pocs anys un creixement exponencial brutal del nombre de visitants a Mallorca, i que la reconducció d'aquest fet serà socialment dificilíssim. Entre altres coses, per l'argumentació demagògica que farien les dues parts que puguin estar encontrades amb aquest tema. I és curiós que l'exposició parla de que això existeix, però el que no es pot fer és ignorar-me, per escut valent que digui això. El subjecte passiu substitut, que en aquest cas seria, es que ha de cobrar, i és que té l'obligació de recaptar i pagar, se parla de crear aquest fons que hem parlat a través d'aquesta comissió, i hi ha un punt que jo ja li he exposat, que el que preocupa és com se controlarà la comissió, les inversions que es tinguin que fer i com es tinguin que fer. Hi ha una disposició addicional que recueix que en un procés de 4 anys es podrà revisar la tasca que s'ha fet i si el que s'ha fet és correcte o és incorrecte, o si s'han d'introduir modificacions, i quan parlem de lo que s'ha de cobrar, només per recordar, sé que molta gent ho sap, però a Pantura no, parla que en els hotels de categoria 5 estrelles seran 2 euros per dia, en els hotels de 4 estrelles seran 1,5, en els hotels de 2 i 3 estrelles 1 euro, apartaments turístics de categoria superior 2, apartaments més senzills 1,5, apartaments turístics de manco categoria 1, establiment de vivendes turístiques residencial 2, vivendes turístiques de vacances sense especificar 1, doncs hi ha hotels rurals 1, hostals 0,5, alberts 0,5 i altres establiments 1. I es creués 1. A mi hi ha una cosa que no he sabut entendre quan parlem de vaixells. Entenc o supòs que mos referim en el tràfic que generen els creuers que venen i s'aturen a Palma, però no he sabut entendre si també faria referència en aquells vaixells velers que venen i estan i fan estàncies aquí a Mallorca de particulars. Respecte a el destí dels fons, hi ha una relació que parla que es destinarà a la protecció, preservació, modernització i recuperació del medi natural, rural i marí, foment de desestacionalització i promoció turística i desenvolupament, i després parla d'infraestructures, impuls i recerca científica, millora de formació i de la qualitat, inversió d'infraestructures de serveis públics essencials per compensar l'impacte que crea el turisme. Bé, i ara aquí jo he fet un capitulet com a de tertúlia d'amics, conversant amb alguns companys, demanant-los, i tu què penses, no? Quina és l'impressió d'una part d'aquests companys? Ja hem parlat abans de lo que va succeir en la primera ecotaxa, això no és ecotaxa, és un impost turístic, i s'ha de fer discrepats estivament entre la patronal o la gent més significada de la patronal en aquell moment i la classe política. Què és el que no els hi va bé a alguns companys? No, vol dir diferenciar. Vostès recordin que en aquestes illes nostres, a grans xifres, un 70% de les empreses hoteleres són petita i mitjana empresa, i només un 30% aproximadament depenen de les cadenes hoteleres. Això s'ha de tenir molt en compte. Aquesta gent de base diu... Bé, això ho tenc aquí. Això mos farà mal. A ningú li ha de pagar més. Una família de 4 membres podria representar 42 euros. És mentida que la major part dels destins vacacionals cobrin taxa. Un nombre reduït i molt centrat és a les ciutats turístiques. És a dir, els meus companys és que en els destins de vacacionals clàssics, massius, difícilment se cobra taxa. Si és cert que les ciutats com a destí turístic, sigui Barcelona, París i altres, se cobra taxa. Els principals competidors nostres no la cobren. Serà més negatiu l'impacte mediàtic de que cobrem més, de que cobrarem més, que no el poder comprovar i difondre la hipotètica millora de les nostres realitzacions. Ho diuen, Pep, primer se coneixerà tota Europa que els hi cobrarem qualque cosa i la gent no prestarà atenció a que puguem demostrar que això ha tingut una utilitat en realitzacions, que la mateixa persona que vendrà aquí se'n donarà compte
que nosaltres tenim sensibilitat i respectem el medi ambient. No estem d'acord en que ens utilitzin de cobradors. Altres qüestions, les institucions creen recaptadors i els apaguen uns serveis. Nosaltres tenim un cor de personal i no serem retribuïts. Veritats a mitges. L'argument d'implantar aquest impost turístic, que no és acotat-se, és una veritat a mitges. Existeix una intenció o necessitat de recaptar més imposts per poder suplir la falta de finançament autonòmic. No sé si ho entenen. Nosaltres, que en conjunt de nostres propietats, societat, ha estat més que callada, a excepció de determinats elements quasi minoritaris, que sempre han estat segons i se'ls escolten poc, quan veig les estadístiques, dic que no són les comunitats que menys són repercutides en relació a el que porten, crec que estan desprimers, no? I ells diuen, això en part és perquè no hem aconseguit que la nostra comunitat tingui l'aportació econòmica que realment tenim dret. Bé, l'operativitat i eficàcia d'aquesta comissió. Aquestes entitats o agents socials no disposen de la gent mínimament preparada per poder contribuir en aquesta tasca. Es referent bàsicament en els agents socials, no en els altres. Es posa a funcionar un impost estrella sense tenir un mínim de projectes concrets com a referents per les primeres actuacions. Me diuen, si vos haguessin dit, mira, aquest projecte que tenim pensat i que donarà aquests avantatges és de lo primer que farem. Això és un bon plantejament, repetès, col·loquial, de conversa. Diu, pintura, ho veixem un terme millor. Tenen clar aquesta gent que han de decidir que el que recapti s'ha de repartir proporcionalment en les zones que hagin generat aquests recursos? Per què? Perquè diuen que aquestes zones que hagin generat més recursos, que volen dir que tenen molta més gent, tindran molta més necessitat de pal·liar els mals de la massificació. L'altra pregunta que me fan. Tindran en compte aquesta comissió de donar prioritat al manteniment d'infraestructures bàsiques que estan a prop d'escolapse per manca de manteniment i reformes? Una obsessió que hi ha en el tema de les depuradores. Els meus companys creuen, que fa una operació de depuradores fa uns anys que ha donat un servei que no m'ho han donat ni compte, però que este estat de manteniment i de modernització ha quedat molt desfasat i això pot ser un greu problema per al nostre futur immediat. I diuen ells, hem de tenir en compte, abans de fer invents nous, per procurar que aquestes coses superbàsiques estiguin ateses. El repte, per acabar aquesta primera part de l'exposició, personalment, el repte que tenim a Balears i concretament a Mallorca és el que diuen vulgarment morir d'èxit. És a dir, aquests dos darrers... D'èxit. Aquests dos darrers anys, per la circumstància internacional del mercat econòmic turístic que vostès coneixen, Turquia, Túnez, Marroc, Egipte, dramàtiques, hem tingut un nivell de visitants addicionals que ha fet que els nostres resultats i les xifres de visitants, com deia el meu company, han estat brutals. Això pot donar que a un segment del sector turístic i sobretot de l'empresariat li creés una falsa sensació de seguretat que seria terrorífica. Però terrorífica. Nosaltres el que necessitem és entendre que amb certs efectes, amb aquesta circumstància, hem tingut una sort que hem d'aprofitar amb un sentit de responsabilitat. Nosaltres ens hem de preparar ara pel dia de demà estar en unes condicions que quan els nostres veïnats, Déu vulgui, tinguin pau social i se puguin recuperar econòmicament, nosaltres podrem presentar un model turístic sostenible que pugui ser un valor per a molta de gent que encara vulgui venir a nostre, sense arribar a aquestes xifres tan brutals. Com vostès comprendran i aquí s'ha apuntat, un dels grans secrets és com ho hem de fer perquè sense créixer més, perquè seria una barbaritat, i això tothom ho reconeix encara que sigui porta tancada, poder rentabilitzar la nostra indústria. Però inclús podríem rebaixar a qualsevol punt el nivell de gent que ens visita. Això només es pot fer amb una simplesa que és pujar el preu. I per pujar el preu, tu has de fer les coses millor que els altres. Quan anem al mercat, un tria dels productes que hi ha, aquell que li pareix, que té el que un vol en el millor preu. El que no va ser cercar més que en les mateixes condicions. I això és el que fem nosaltres. I això demana un nivell d'imaginació extraordinari avui en dia. Extraordinari. Vegin una cosa. Han passat d'aquells turistes que venien sol i platja, d'anys 60, etcètera, etcètera, a una gent, no estic parlant de capes altes sofisticades, estic parlant d'un turisme intermig, que vol tenir vacances, que vol disfrutar, però al mateix temps que és sensible
en els temes mediambientals, que és curiós, no només vol prendre el sol, vol saber què tenim de gastronomia, vol saber què tenim d'art, de monuments. Les visites que han carregat Palma, que la gent diu els creuers, s'equivoquen, no han estat només els creuers. Els nostres visitants, en el seu programa de visites en família, diuen hem d'anar un dia a Palma. I tots baixen a Palma. I també n'hi ha que volen anar al CUD i van anar aquí i què fan? I van a la Seu, i van aquí, i van allà, i ho miren tot, i col·legen, i miren, i fan fotografies. Tenen una curiositat que abans no existia. I això li crea un problema a Palma, afegit, no? A veure si Palma estava preparada entre els creuers i això per rebre tota aquesta gent. Hi ha gent que està contentíssima i hi ha gent que tira pestes perquè diu que hi ha dies que no pot caminar pel carrer. Aleshores, això és un dels reptes més importants que tenim. Aquest creixement desmesurat i com ho farem, cap on orientarem. Ja sabeu allò de que, crec que diu el mallorquí, quan parlen de jo no ric. És a dir, quan parlem de nosaltres tot fa molt bé, però quan parlem de jo, alerta, no? I això no es parla amb aquestes vivendes vacacionals no reglades. Quan hi ha un plantejament de qualcú que diu no, és que jo tinc una vivenda i tinc el dret de llogar-lo perquè el meu tal igual, té una part de raó. Però no oblidem que les societats sempre han intentat organitzar-se perquè es ve comú prevalesqui. Jo no vull anar a defensar els drets o presumptes drets dels meus companys, no. Jo dic que hem tingut un creixement dels darrers anys que els moderats diuen de 40.000 places i els que no són moderats diuen de 100.000 amb aquest tipus d'allotjaments. Que també ocupen un espai, que també en prenen aigua, que deixen, ocupen els carrets, els dies, etc, etc. I la major part d'això, d'aquest producte, no paga imports. No paga imports. Doncs hi ha una gran discussió que diuen sí, però nosaltres aquesta gent se'n van escarreguem per restaurants, utilitza això, utilitza això. Això és com si els diguéssim, l'altra discussió que vostès coneixeran, de la tendència que hi ha ara darrerament, en què, com se diu, economia participativa, etc, etc, de qui pugui va gent que ens ho seu cotxe, faci de taxi. Per telèfon, tal i que qual, jo t'agafo, em vaig dir, clar, els taxistes diuen, bueno, i nosaltres què? Tenim una llicència, tenim repressió, tenim tal, tenim famílies, com ho feim? Això és una lluita social que hi ha de molt difícil solució. I només crec que la resoldrem si tenim una capacitat de sacrifici i sobretot si aparcant-se de demagògia. Si aparcant-se de demagògia. I jo els hi faré un prec que té que veure amb el meu company. Com els he dit, estem en aquesta proporció que m'ho puc equivocar de qualque punt d'un 80-30 de gent que està enmig. Jo sempre m'enfat amb ells perquè els dic per favor, sortiu de la cova i doneu la cara. No deixeu que certes unitats manifestin lo seu o imposin lo seu. Vosaltres heu de tenir criteri de lo que nosaltres necessitam per al futur d'aquest país. De lo que nosaltres necessitam, que té que tenir dues coordinades bàsiques a la balança. De lo que nosaltres necessitam i que no faci mal al país. I en aquest equilibri tindrem futur. Però no vos quedeu tancats a que vostre, com feu sempre, perquè vos ompliran de galtades i mai veus el que penseu o el que estàu disposats a fer. Només parlen unes unitats determinades. I això costa. Costa perquè el mallorquí és molt d'estar a casa i resoldre els seus problemes. I en poden parlar, i poden fer una tertúlia, etc. Però vostès ja hauran experimentat, que és el moment de donar una passa i dir, bé, no, tu vine amb jo i anem a plantar cara amb aquest tema, encara que siguin sort nostres, de l'aigua, no m'ha complit la vida. I això és el que necessitem. És a dir, necessitaríem fer miracle de que en vez de sentir-se demonitzats, se sentissin necessaris. Perquè els necessitem. No els necessitem, ai, jo m'estic que llegant i que m'he tot d'una. No els necessitem gent que tingui il·lusions a la seva feina. No necessitem oficinistes, necessitem gent que vulgui crear coses. És a dir, un turista quan ve aquí, primer, s'ha de sentir ben acollit, però no ve acollit amb un sentit de relació pública és formalista i queda bé. No, ben acollit. De que quan t'arribi hem de saber com seriu, tal, etc. Ha de poder apreciar la nostra cuina. Ha de poder veure que nosaltres tenim tradició, tenim costum, tenim un event, tenim història. Ha de poder disfrutar d'això. Ho hem de poder personalitzar. Perquè si no, serem un número qualsevol i quan hi ha un número qualsevol jo trigui aquest o me'n vaig a l'altre. I això que ho hem fet en una altra època, que la gent està en calentida i feia coses, no tenia un puto duro i construïa quatre habitacions i demanava un préstam i feia... Ara, no falta aquest esperit. No el sabem potenciar. I jo crec que hauríem de cercar, per descomptar el que no aconseguirem, és que el 100% de la gent sigui d'aquesta il·lusionada, però necessitem uns utòpics.
en el nostre món, que siguin capaços de tenir aquesta il·lusió i dir, va, vinga, això és de secundari pel turisme, discrepant, però... Bé, però recordem, hi ha hagut unes eleccions, comanda, ho poden fer. Aleshores, se tens les regles de joc. Les regles de joc són, volem opinar, i hem de poder opinar. I ells han opinat, i curiosament, ara els vull cansar, jo aquí tinc una llista de lo que s'ha acceptat de les opinions dels hotelers i el que no s'ha acceptat. Hi ha alguna cosa que s'ha acceptat. La societat funciona així, o ha de funcionar així. És que guanya eleccions, comanda. I els altres han de poder opinar. I els han d'escoltar. I hem de procurar que aquestes opinions siguin públiques. Perquè els acords de forma habituada en secret no són bons. Han de ser públics. I hem de donar a conèixer que és el que volem. I jo els deia, bueno, hem de reconèixer que se mos ha escoltat, i jo tinc una llista, no els diré, però ja estan cansats, que hi ha un gran munt de coses que s'han atès i s'han recollit, i les altres que els han dit que no, o s'han recollit parcialment. Eh? Un altre, ja que és que... A veure que nosaltres hem comès errors i que mos fiblen i mos critiquen, etcètera, etcètera, a vegades amb motiu i a vegades sense. També és veure que com que és indústria capdavantera i que més volum agut, etcètera, etcètera, bueno, estem davant. Però és curiós que aquest nivell de sensibilitat i crítica no s'ha tingut en el passat amb moltes activitats econòmiques que també han dominat els camps de l'economia i que han fet el que els hi ha aparegut. I que tampoc han tingut aquest nivell de sensibilitat que ens reclamen a nosaltres i que nosaltres tenim l'obligació de tenir. No sé si m'entenen. No citaré peces perquè tampoc no se tracta de dir Tomàs, no? Però bueno, resumint, jo crec que tenim una oportunitat històrica, hem arribat fins on hem arribat, tenim un nivell de benestar, hem d'evitar escaure amb el que jo deia de morir d'èxit, hem de tenir la sensibilitat i la responsabilitat d'entendre que hem de preparar aquesta transformació, que es queixa per créixer és una barbaritat, i hem de procurar deixar qualque cosa mínimament digna cap a nostre fills. Moltes gràcies.